Hi ha moltes disciplines en què històricament els homes han estat els principals i gairebé els únics protagonistes. És el cas dels escacs, en què la presència femenina només representa un 7% de les fitxes federatives a l'Estat. A la capital de l'Abaixcamp ja fa temps que treballen per trencar aquesta barrera. El Club d'Escacs de Reus ofereix cada divendres a la tarda una classe exclusiva per noies, amb la participació de jugadores d'entre 8 i 12 anys. Paula Jansà, i quin percentatge de dones ha assolit el club a hores d'ara? En veiem unes quantes, ja, aquí? Bona tarda, companys. Doncs gràcies a iniciatives com aquesta classe que ens estem colant aquest divendres, ha arribat a fins al 20% de presència femenina. Per tant, encara és una xifra petita, però més esperançadora. Anem a parlar tot plegat. Comencem parlant amb el Santi, que ell és president d'aquest club d'escacs. Molt bona tarda, Santi. Bona tarda. Dèiem, les xifres són una mica dramàtiques pel que fa a presència femenina en el món dels escacs. Sí, de fet, a la Federació Catalana només hi ha un 7% de fitxes federatives que són de dones o de noies. I és un esport que no té per què tenir aquesta diferència. Llavors, des dels clubs, ni que sigui aquest club petit, intentem fomentar el fet que les noies també participin als escacs. Entenc que precisament per aquest motiu veu impulsar aquesta classe que es fa cada divendres amb nenes i noies d'entre 8 i 12 anys. Exacte. Nosaltres la idea era tenir un espai on elles poguessin interactuar. De fet, les noies en general necessiten un espai més social i col·lectiu per poder desenvolupar, i els escacs és una cosa també que també necessita aquest espai, i els hi vam crear aquesta classe ad hoc només per noies. Santi, moltíssimes gràcies. De fet, us hem d'explicar que aquestes noies normalment feia classe els dijous i eren altres nois, i quan va haver suficient presència femenina doncs van implantar aquesta classe dels divendres. Anem a parlar amb dues de les alumnes, la Judit i la Clàudia. Judit, començo per tu. Molt bona tarda. Molt bona tarda. Quan fa que jugues a escacs i per què vas començar? Fa més o menys 2 anys que vaig començar a fer escacs, i vaig començar perquè el meu pare és mestre català amb els escacs, i em vaig inspirar i em va dir que si m'agradava, endavant. I avui estic aquí amb un munt de nenes i estic rodejada en un entorn que m'agrada. I Clàudia, en el teu cas, per què vas començar amb els escacs i què és el que més t'agrada de tenir aquesta classe de noies? Vaig començar els escacs perquè el meu germà va començar i vaig pensar que potser era divertit. I ho vaig provar i me va agradar. I aquí estem, i hem creat aquesta classe. Noies, moltíssimes gràcies. De res. I el que m'explicaven abans, i així per acabar la connexió, és que també es troben en molts tornejos que al final han de competir contra nois, així que mica en mica, amb aquestes iniciatives com la que impulsen des d'aquí, des del Club d'Escacs de Reus, fa que sigui més possible aquesta paritat en el món dels escacs.